Els relats, les històries, són i han estat, més enllà de les tradicions culturals, socials, religioses o polítiques, una part essencial en el desenvolupament de la humanitat. Fa més de 800.000 anys, els nostres avantpassats van descobrir el foc. Va ser un moment clau per l'evolució de l'espècie. Amb el foc, van començar a cuinar els aliments, a defensar-se dels depredadors, a conviure en la foscor, en espais comuns i a compartir instants i moments, socialitzant-se i establint una comunicació a través del llenguatge i de la imaginació. Aquesta convivència i aquest compartir va crear la necessitat de comunicar-se i, mica en mica, els homes van anar construint la seva identitat social i cultural com a grup. Els seus relats, les seves històries, els interpel·laven, els definien com a grup. Aquests relats, aquestes històries, s'han contat de formes diferents al llarg de la història de la humanitat, a través de la pintura, de l'oralitat, de l'escriptura. Les pintures rupestres expliquen, narren, ens donen un relat de fragments de vida. Els retaules medievals que la gent contemplava a les esglésies també explicaven històries. A l'antiga Grècia i Roma, els relats dels déus i els herois, Aquil·les, Ulisses, Hèrcules, eren llegendes escoltades moltíssimes vegades que la gent ja coneixia i li agradava tornar a sentir, com també eren escoltades amb molta atenció les narracions dels joglars o l'assistència del públic a les petites representacions teatrals a les places dels pobles. Relats, històries que sovint ja coneixien i que gaudien tornant-les a sentir, seduïts per la veu i la interpretació dels narradors o dels actors. Els nens petits ens demanen que els expliquem el mateix conte. Sentir una mateixa història ens ajuda a saber qui som, a prendre consciència de la nostra pròpia individualitat i identitat. Segur que recordeu aquell conte que us agradava quan éreu petits i que esperàveu sentir-lo una i altra vegada. Tots coneixeu els relats de les Mil i una Nit. I amb quina habilitat narrativa Xerezada seduïa l'emperador amb la intriga dels relats que li explicava i que li permetien viure un dia més. A tots i a totes ens agrada que ens expliquin històries i, de fet, avui, al marge dels llibres, tenim les sèries de televisió que amb la seva intriga ens captiven i ens enganxen, com ho feien les històries de Xerezada o les pel·lícules i els jocs digitals, que no fan més que narrar històries que sovint ens interpel·len i posen a prova la nostra capacitat emocional. Les històries, els relats, s'han mantingut en formats diferents, en pintures, en lletra impresa, en imatges, en veu. I és en el moment que les mirem, escoltem o llegim, que les omplim de sentit, perquè parlen d'allò que va ser i és essencial, de la vida, de les emocions, de les passions, de nosaltres. A l'assignatura de literatura recuperarem algunes d'aquestes històries en les lectures de curs i a la selecció de textos de l'antologia també. Històries d'amor i desamor, de venjances i traïcions, d'aventures amb obstacles difícils de vèncer, històries que parteixen de la realitat i de la ficció, que ens emocionaran i ens faran pensar i reflexionar, que ens faran viure. Bon curs.